I acabem programa amb les imatges espectaculars del Crash Ice que es disputava aquest passat cap de setmana a Finlàndia, amb la tercera prova de la temporada. El canadenc Scott Crocs, el defensor del títol del Crash Ice, va aconseguir donar un gran cop d'efecte al campionat a l'anotar-se la victòria el passat dissabte sobre la pista de gel de Jyväskylä, la més llarga i difícil mai construïda amb un desnivell de 66 metres i 613 metres de recorregut, ple de revolts tancats i on els riders arriben a velocitats de 80 km hora. Nas, que després de dues victòries consecutives tenia l'esperança d'aconseguir el títol a Finlàndia, va tenir una molt mala cursa quedant relegat a la quarta posició. I el que és pitjor, veient com Kroksal li retallava la diferència a 50 punts. La segona posició va ser pel francès Pacom Schmidt, que aconseguia la millor posició aconseguida en la seva carrera, i John Fisher, de Canadà, va quedar tercer. Kroksal estava entusiasmat amb la seva victòria. Va saber reservar-se, però assegurant-se un lloc a la final per mirar de rebassar-li la victòria a Nas, i tot li va sortir rodó. Al llarg de les quatre eliminatòries, Nas va estar impecable, amb una autoritat i una tècnica indiscutible, dominant els punts més complicats del recorregut, que semblaven fàcils sota els seus patins. Fins i tot no va tenir problemes amb la nevada i posteriorment la pluja que van deteriorar la pista de gel. A la final semblava que tot aniria rodat per Nas, que encapçalava la cursa de bon començament, però una desafortunada caiguda i una altra més endavant van obrir les portes a Kroksal a aconseguir una vegada més una important victòria a Finlàndia, un país que, decididament, li dona molta sort i on l'any passat es va proclamar vencedor de la Crash Ice. Malgrat haver perdut molts punts aquí, Nas encara encapçala la classificació. Ara el calendari de la Crash Ice fa una aturada per donar pas a tres curses de la Riders' Cup per reprendre's després amb la gran final a la localitat americana de Saint Paul. I compte, que és la ciutat natal de Nas. La pista finlandesa era tan difícil que va causar emocions fortes entre els corredors. La més destacada va esclatar entre Kyle Kroksal, el germà de Scott, i l'alemany Fabian Mels, que es van enganxar cops de puny després d'una discutidíssima cursa. En la categoria femenina, Alexis Jackson dels Estats Units va aconseguir una destacada victòria, sobretot perquè va guanyar la cursa des de la darrera posició, aprofitant que les líders es barallaven entre elles. La canadenca Jacqueline Legere va aconseguir amb la seva segona plaça rebassar-li el liderat a la també canadenca Miriam Trepanier, que va acabar en un decebedor novè lloc.